Pasta freda amb salmó i alvocat. Necessitem la pasta que ens agradi, salmó fumat, un alvocat petit, suc de llimona, sal, oli i pebre. Posem sal, pebre, el suc de la mitja llimona, una mica d'oli i aixafem bé amb una forquilla. Ho deixem 30 minuts a la nevera. Mentrestant, bullim la pasta al temps indicat en el paquet. Escorre la pasta i afegir una mica d'oli, així no s'enganxa. Afegim el salmó tallat petitet a l'alvocat, però en reservem una mica per decorar el plat. Barregem aquesta preparació amb la pasta tèbia. Si queda molt dens, afegim un parell de cullerades de l'aigua de cocció. Ho posem a la nevera un mínim de 2 hores fins al moment de servir. Emplatem amb una mica del salmó reservat i ratlladura de llimona. Espero que us agradi la recepta i la compartiu. No us oblideu de donar-nos un like. Moltes gràcies i fins aviat.